caracterització més important del cinema català és la sortida d'una generació de joves, d'una generació de gent que no li interessa la dictadura, la guerra civil, les coses del passat, sinó sobretot els últims anys, del canvi de segle. Hi ha sortit joves, però sobretot dones. Jo crec que hi ha dues grans tendències, un cinema de gènere, amb vocació comercial i que arriba al públic, i per tant pensant en les pel·lícules de l'Alteu Balagueró, o amb l'Orfanat, o el Rojos de Júlia, etc. I que això ha trobat el seu mercat, el seu públic, i ha consolidat una xarxa industrial important. I després hi ha tota una altra tendència, que és un cinema d'autor, minoritari pel gran públic, però que en canvi ha trobat el seu espai en els festivals internacionals. I estic parlant, pensant en els motors de creació, els cineastes doncs, com Albert Serra, els Lluís Guerin, etc., doncs, que també han consolidat una marca d'identitat de cinema català. Gent jove que el que li interessa és les coses corrents, el que passa a la vida corrent. Uns fan cinema de gènere, com som el Bayona i el Maillo, també estaria Jaume Balagueró en cinema de terror, i després altres cinema d'autor, que són aquestes dones joves que tenen les preocupacions de la vida en parella, problemes laborals, problemes quotidians. No? Entonces, això és molt important, perquè és un nou apropament a la realitat social i explicar com som, el que som i on anem. Jo crec que seria una aposta molt arriscada només confiar en Panegre com la gran esperança blanca del cinema català. Jo crec que Panegre ha demostrat que sense renunciar a un cinema d'un autor com és Agustí Villaronga, sense renunciar a una reivindicació absoluta de la identitat catalana amb el seu sentit més ampli, es pot arribar a un públic de tot l'estat espanyol i al mercat internacional. I per tant, aquesta és la gran lliçó de Panegre. El cinema català, per mantenir aquest lloc un espai internacional, és fer bones pel·lícules. Està clar que hi ha que expressar la idiosincràsia catalana, com ha expressat Panegre el Villaronga, i després que sigui un cinema de qualitat. Si fem cinema de qualitat, no podem fer torrente, no podem fer subproductes, aunque doni molts diners, 18 milions que ha donat d'euros. No? Tenim que fer cinema que reflecteixi la societat catalana i la nostra llengua, la defensa de la nostra llengua, més que la defensa, la manifestació de la nostra llengua i les característiques pròpies d'un país com som nosaltres. No n'hi ha prou a fer bones pel·lícules, aquestes pel·lícules han d'arribar al mercat i per tant tan important és el suport o la iniciativa per part de la producció com disposar d'una bona xarxa de distribució i d'exhibició perquè aquestes pel·lícules arribin al seu destinatari, que és el públic. Si només ens fixem en el més superficial i comencem a fer pans morenos, pans blancs i muntem un forn en comptes d'una línia de producció cinematogràfica, per aquí no anirem bé perquè és una forma llavors immediatament esgotada. Però insisteixo que més que el model concret, el que obre és aquestes perspectives de que fent cinema català es pot arribar a tot el món.